Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor conseller, estarem ansiosos de conèixer en profunditat i en detall els dos pactes que acaba d'anunciar ací per estudiar-los amb rigor. Vostè diu una cosa que té raó, i és que un dels primers drets dels ciutadans és el dret a la salut. També n'hi ha altres drets que en democràcia són molt importants i en aquests temps són necessaris. És el dret a la veritat, el dret a la transparència. I en aquest sentit, nosaltres fent cas al que ens han dit reiterades ocasions de que acudim a la Sindicatura de Comptes, el nostre grup parlamentari ha acudit a la Sindicatura de Comptes i en el seu informe del 2007 apareixen algunes afirmacions del síndic, no estic parlant del síndic senyor Rafael Blasco, sinó del síndic senyor Queralt, que diu coses que ens han cridat molt l'atenció, la veritat. No és que com és un síndic que està molt present en molts àmbits, pues el síndic de Comptes. I diu en l'apartat quart, en la pàgina 34 de l'informe, coses que ens han cridat molt l'atenció, moltíssim, i que pensem que són elements d'opacitat respecte a la gestió dels comptes, en aquest cas de la Conselleria de Sanitat. Diu així: la informació de la memòria relativa als compromisos de despeses a càrrec d'exercicis posteriors no recull els derivats d'alguns contractes, convenis i acords per un import conjunt, si més no, de 3.358 milions d'euros. No estem parlant de poca quantitat, estem parlant de 3.358 milions d'euros. I la pregunta que li formulem és: té dret les Corts Valencianes, ja que no li podem preguntar al síndic de Comptes, a conèixer en què és diners, en què se va a gastar esta despesa pública anunciada i que no compta en cap suport documental, segons ens informa el síndic de Comptes? Senyor conseller, vicepresident, sembla que el tema és important perquè contesta vostè i no contesta en totes les respostes. Bueno, d'acord. Mire vostè, la pregunta és molt clara, perquè m'he llegit l'informe claríssimament. I l'informe de la fiscalització del compte general marca salvetats importants del síndic de Comptes i senyala nombroses irregularitats, greus deficiències en l'elaboració i comptabilització i control d'expedients d'obres i sobretot adjudicacions. I diu que no li entreguen vostès els contractes. Clar, si la Sindicatura de Comptes, que és l'organisme que segons tots hem coincidit ha de supervisar, fiscalitzar de forma objectiva, i ho fa bé, diu que no té els contractes, ens pot explicar vostè on estan els contractes? Ens pot dir, efectivament, diu que s'ha de pagar, però a qui? Com? En base a què? A quins acords? Ja n'hi ha sentències del Tribunal Superior de Justícia condenant a la Generalitat per contractes irregulars? Ja n'hi ha sentències? Sí, ja n'hi ha. Per exemple, en els contractes de subministres sanitaris. És un tema menor, però n'hi ha sentències del Tribunal Superior de Justícia. I mire, me l'he mirat en detall. I si el síndic de Comptes no té els contractes de les adjudicacions, qui els té? Perquè estem parlant d'un muntant molt enorme, molt gran. I podia citar-li més exemples de les salvetats que fa el síndic de Comptes. Podia dir-li, per exemple, que de tot el pressupost de les fundacions i que mouen un pressupost de 2.200 milions d'euros, diu que només es pot fiscalitzar el 94%. És a dir, hi ha un 6% que són 140 milions d'euros que no se sap res. És que estem parlant de quantitats enormes. Però tornem a sanitat. Jo li pregunte i li demane: vostè està en disposició, d'acord amb els plantejaments que han fet de transparència, de superar l'opacitat, de posar en coneixement d'aquestes Corts, i estem parlant de l'any 2007, dels contractes, els acords que avalen aquestes operacions de pagament anunciades per la Conselleria i que el síndic no troba per cap lloc? Perquè, clar, si tampoc ens pot donar o el síndic no té la informació, aleshores qui la té? Qui la té, senyor conseller? Nosaltres no la tenim. Aleshores, on hem d'anar a conèixer? Perquè una cosa és que la sanitat tinga pocs recursos. Ja en podem parlar en el moment processal oportú. Però una altra cosa és que dels pocs recursos que n'hi ha gent se gestionen de la forma tan opaca, sense cap contracte, sense atindre's a lo que és, i senyala el síndic, cap contracte formal. I el síndic no els té. I nosaltres, davant d'aquest muntant tan important,
i no estem parlant de 12.000 euros, que també diu el síndic que n'hi ha contractes d'algunes conselleries que no els tenen, estem parlant de 3.300 milions d'euros. Més de mig bilió de les antigues pessetes. Això és una barbaritat. Això són molts diners. I si el síndic no troba els contractes perquè vostès sembla que no se'ls han donat, que justifiquen el pagament d'aixòs diners, on estan els contractes?